Parafusades hèlices. A força, sí. Foi a força. Nosaltres som una entitat que fa ja un any i mig que estem en marxa. Està integrada per 5 associacions d'àmbit ecologista, entre els quals hi ha el GOC, Fundació Deixalles, Amics de la Terra, el CAIP i Greenpeace. I ens vam unir precisament per això, per fer força, per promocionar un canvi del model de gestió dels residus que apostés per la reducció. Perquè veiem que moltes de les polítiques que s'estan fent en residus sempre van molt orientades al reciclatge i ja està. Llavors el que a nosaltres realment ens interessa és que es fomenti la reducció perquè tenim un problema d'accés de residus, de quantitat i diversitat. Concretament amb aquesta campanya que estem portant a terme ara estem donant a conèixer un sistema que és el sistema de dipòsit, devolució i retorn que funciona en més de 35 països del món, entre els quals Alemanya o Finlàndia. I és un sistema que s'assembla molt al que teníem abans aquí amb el vidre, que quan tu anaves a comprar una ampolla de vidre pagaves un impost i després te'l retornaven al tornar-la. En aquest cas estem fent una demostració, un simulacre de com funcionaria aquest sistema i estem donant 5 cèntims a cada persona que vingui a dur envasos de plàstic, llaunes, en aquesta màquina. Per això hi ha aquestes cues, perquè cada envàs d'aquests són 5 cèntims. Me dices que en Alemania cobran por un envase, en España se cobra cuando por el envase cuando se compra. No, actualment, el sistema actual, teòricament, nosaltres com a consumidors, aquí a l'Estat espanyol, no hauríem de pagar pels envasos. Teòricament. El que passa és que a la pràctica tu com a consumidor no ho pots arribar a saber això. Tu, el productor, dintre de la llei actual, ha de pagar un petit impost pels envasos. I tu no saps, com a consumidor, si això realment l'acabes pagant tu o no, que és evident que segurament te'l posen en el preu del producte, deu estar inclòs. Però teòricament i per llei això no hauria de ser així. Però no hi ha manera de garantir-ho. Llavors el que demanem és que aquest preu sigui visual, sigui real, que tu puguis saber la mateixa llauna quan la compres, hi hagi un, com passa a Alemanya, un petit dibuixet que digui 20 cèntims per cada llauna, llavors que tu siguis conscient del que pagues, que per tant és el que recuperaràs quan ho retornis. Donem-li el valor que té una llauna, doncs, què són 20 cèntims? Doncs 20 cèntims, que cada llauna que hi hagi pel carrer tingui aquest valor. Per tant, això suposaria que no hi hauria llaunes pel carrer, perquè si tu trobes 20 cèntims pel carrer, t'acotxes i els agafes, no? Ai, ai. Si trobes una llauna, no mateix. És un cuento chino, s'ha de reciclar, home. Reciclar ni que punyeta, home. ¿Qué haría falta para implantar este sistema acá en España? Doncs se faria falta moltes coses, algunes de les quals ja s'han fet. Primer, que hi hagi una forta demanda social. Aquesta part, durant més d'un any, l'hem estat portant a terme des de la Plataforma per la Reducció dels Residus aquí a Mallorca, però també des de Retorna, que és una associació a nivell estatal, que també ha estat fent molta feina amb altres comunitats autònomes. I s'ha demanat a nivell municipal, per exemple, que els ajuntaments valorin la possibilitat d'implantar això i que diguin si ells estarien d'acord o no a través d'una moció municipal. S'han aconseguit, per exemple, a Catalunya, s'han aconseguit més de 80 mocions a favor d'aquest sistema. Aquí a Mallorca vam començar no fa massa i en tenim de moment unes 10, entre les quals l'Ajuntament de Palma, per exemple, o el d'Inca, que han donat suport a la implantació d'aquests sistemes. Llavors, un cop tenim aquest suport institucional a nivell municipal, ja podem anar a trucar a la porta de nivell autonòmic i dir, escolta, que tenim una sèrie de municipis que denuncien que el sistema actual els suposa molts costos, que creuen que aquest sistema tindria més beneficis i que, per tant, volem seure i parlar-ne. A nivell normatiu ja es pot fer i ara falta la voluntat política. Harmonia, un pot d'harmonia. No, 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 no,